Ja hem arriba una nova edició de la Fira Internacional del Turisme, ací, a IFEMA Madrid. Llevar-se les mans, Atxum! estornudar i posar sempre el colze o mantindre la distància d'1 metre. Des de la pista d'atletisme de Puçol ja tenim preparat el nostre primer concursant, Jorge Peris. Hola, Jorge, com estàs? Molt bé, Ja estàs preparat? preparat. Perquè avui t'enfrontes a un gran repte, veure quina distància eres capaç de córrer al ritme del Cheptegei. Crec que Emma Tomàs és de les que s'estima més aquesta opció. Hola, Emma! Hola, Xavi, així estem a casa, porto tota la setmana teletreballant, però és el que toca ara. Avui anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món. Con un pie. Necesito más práctica, ¿eh? Em veus el bon camí? Un poco más de práctica sí que tienes que tener, ¿eh? Em veus un poc verde, no? Un poco, mucho más. Anem a provar altra volta? Va, vaig a concentrar-me. Avui anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món apagat. Anem a encendre els carrers, música, festa entre la gent. Som la claror, la llum del sol, que fa brillar la lluna. Pujant som cap al terrat, els ulls a l'horitzó, les muntanyes han dansat amb la boira del matí. Porté la motxilla al llom, carregada de records. Què, com ha anat? La veritat és que m'heu rebentat. Això és impossible per a mi. Ja l'havia avisat que no donava el perfil, però és que no m'has fet cas. Que no dono el perfil? Mira, no dono el perfil. Està l'altre. Adéu, fins la pròxima.